fons forestal. El Partit Municipal Socialista de Morella mostra la seva preocupació davant la gestió de les ajudes dels fons forestal per part del consistori. Segons el grup municipal, el consistori està a punt de perdre una part important d'aquesta ajuda, que en el cas de Morella per aquest 2023 és un total de 132.377. Recta final de les obres. Les obres de remodelació de l'avinguda de Castelló de Vilafranca es troben en el seu tram final. Durant aquesta setmana s'ha fet els treballs d'asfaltatge d'aquesta principal via de comunicació, posant fi així a unes obres que començaven al juny de l'any 2022 i que han estat motiu de debat al municipi. Nova aplicació mòbil. Benassal fa un pas més per a la digitalització del poble amb una nova aplicació mòbil. L'objectiu d'aquesta és recopilar tots els recursos del municipi per trobar els comerços locals i punts d'interès amb més facilitat. Fotografia de boda. I el fotògraf David Gil ha estat nominat als Premis Golden Lens, considerats els Oscars de la fotografia de bodes. El Morella competirà en la categoria Fotògraf Revelació de l'any després d'una temporada en la qual li han premiat dos reportatges de boda i 5 fotografies. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres 6 d'octubre. Comencem. El Partit Municipal Socialista de Morella mostra la seva preocupació davant la gestió de les ajudes dels fons forestal, unes ajudes creades per l'antic govern de la Generalitat per invertir en millores com pistes, camins o mons. Segons el grup municipal, el consistori està a punt de perdre una partida important d'aquesta ajuda que en el cas de Morella per aquest 2023 li corresponia 132.377 euros. Morella pot perdre part important dels fons forestals. El grup municipal socialista ha reiterat a l'equip de govern la preocupació per la falta d'agilitat en la tramitació d'uns projectes que ja es sabia que tenien uns terminis ajustats. Morella va ser el municipi que més va rebre dels fons forestals de la Generalitat Valenciana. També és un dels que tenen el terme més gran de la comunitat. Aquest fons, creat per l'anterior govern valencià, dotava els municipis amb recursos per tal d'actuar en pistes, tallafocs, bases i camins. Per a Morella es van aprovar més de 132.000 euros. En el darrer plenari, a finals de setembre, l'oposició va preguntar a l'equip de govern si s'havia demanat la pròrroga. La resposta va ser que no. Ara els socialistes insisteixen per a que no es perda el 20% de l'ajuda concedida. Hem presentat una instància a l'Ajuntament al voltant del fons forestal, per una banda per preguntar, com ja vam fer en l'últim plenari, si s'ha demanat la pròrroga, que en l'últim plenari es van dir que encara no s'havia fet, si s'ha demanat i en el cas de que s'hagi demanat si han obtès alguna resposta per part de Conselleria. I al mateix temps també instem des d'esta escrita que l'equip de govern faci una bona gestió i s'evite la pèrdua del que pot suposar un 20% de tot el pressupost aprovat en la subvenció, en l'ajuda, perquè això, si no es gestiona bé i a causa de les baixes de licitacions, pot suposar una pèrdua d'uns 26.000 euros, el que suposa un 20%, com he dit. I res, estem, per una banda, això, recordar la importància del fons forestal, com ja van traslladar tant en la reunió de traspàs a l'inici de legislatura com al ple ordinari de juliol, que de la importància del projecte i de los justos que anaven els temps, com ara s'ha anat veient. Els fons forestals són finançats per la Generalitat al 100% i tenen que dedicar-se a la millora, manteniment i neteja de montes públics, pistes, camins i zones tallafoc. Després del seu inici, el juny del 2022, les obres de millora de l'avinguda de Castelló enfilen la seva recta final. Durant aquesta setmana s'ha estat treballant en l'asfaltatge d'aquesta principal via de comunicació de Vilafranca. Una remodelació que no ha deixat indiferent a ningú, ja que ha estat motiu de debat entre el veïnatge i les sessions plenàries. Les màquines d'asfaltat han estat treballant durant tota aquesta setmana a les avingudes Castelló i Llosà de Vilafranca, és a dir, durant tot el tram urbà de la CB15 i que compta amb una longitud d'uns 2 quilòmetres. D'aquesta manera, les obres de millora de l'avinguda de Castelló sembla que enfilen el seu tram final.
Unes obres de llarga duració, ja que s'iniciaven al mes de juny de l'any 2022 i que han estat prou pesades per al dia a dia de la gent de Vilafranca. La remodelació de l'avinguda també ha estat motiu de debat entre la gent del poble o a les sessions plenàries de l'Ajuntament de Vilafranca, i és que l'obra promoguda i realitzada per la Conselleria d'Infraestructures de la Generalitat Valenciana ha consistit en una rehabilitació integral de l'avinguda de Castelló amb noves voreres, canvi de canalitzacions d'aigua, clavegueram i altres elements, rematat finalment amb un asfaltat complet de la CB15 al seu pas per Vilafranca. Un asfaltat que també s'ha realitzat a l'avinguda del Llosà, on s'ha substituït les reixes del clavegueram al tram de carretera. Donades les històriques complicacions que sempre ha presentat l'avinguda de Castelló, amb inundacions per pluges i granies, tot el referent a les obres ha estat molt comentat entre els veïns i veïnes del municipi. Sense cap dubte, la gran novetat a l'avinguda de Castelló són les pilones instal·lades per separar el vial de les voreres i que van des de la Creu Roja fins a la plaça d'en Blasc. Unes pilones que poden ser desmuntades en cas de necessitat i que impossibiliten l'estacionament a tot aquest tram de més d'un quilòmetre dins dels carrers de Vilafranca. Des de que al mes de juny de 2022 s'iniciaren les excavacions des del carrer Bernat Serra fins a la plaça d'en Blasc per canviar el col·lector, pas previ a la rehabilitació, han passat 16 mesos, unes obres envoltades de polèmica des que es van iniciar i que encaren ara, aquestes setmanes, la seva finalització definitiva. Benassal fa un pas més per a la digitalització del poble. Aquesta setmana el Centre de Desenvolupament de l'Alt Maestrat ha acollit la presentació d'una nova aplicació mòbil. Amb aquesta es pretén recopilar tots els recursos del poble o comarca i trobar amb facilitat els comerços locals i punts d'interès. Tot i això, caldrà esperar fins finals d'any per poder utilitzar-la. Benassal ha sigut el primer poble de la comarca de l'Alt Maestrat en rebre la presentació d'aquesta aplicació. Des del Centre de Desenvolupament Rural de la comarca ja està en marxa els treballs de geolocalització pel que fa ara a Benassal. Un poc la intenció del que hem fet avui és que estem duent a terme alguns projectes de digitalització que van dirigits a la dinamització territorial, no, i a posar, bueno, a seguir posant en el mapa també el nostre territori, i bueno, el que volem fomentar és que aquestes empreses estiguen dins dels espais digitals, que d'acord, d'alguna manera, pues, bueno, en aquests mapes digitals que apareixen també estiguen les nostres empreses, les nostres associacions, i avui el que hem tractat és aquesta presentació de l'aplicació web que estem treballant des del Centre de Desenvolupament Rural, que volem que siga, pues, una bona aplicació que englobe a tots els serveis, tots els recursos, les empreses, les associacions que estan en el nostre territori. L'aplicació presentada s'anomena Recursos i serveis per a la ciutadania i té com a objectiu recopilar tots els recursos d'un poble o comarca i que tant els veïns com els visitants puguen trobar llocs d'interès, informació i horaris d'una forma ràpida i ordenada. Estem ara mateix en la primera fase, que és geolocalitzar, trobar a totes aquestes empreses, d'acord? I la següent fase que farem, que treballarem també en tots els municipis, no només a Benassal, serà la d'ensenyar a la gent com funciona aquesta aplicació, com se pot accedir i les potencialitats que té. Vamos a estar d'alguna manera, pues, en internet ben posicionats, que la gent te veja, que la gent te conega i demés. Aquest tipus de projecte tracta d'apropar la digitalització als pobles, així com facilitar la vida dels veïns i veïnes que trobaran diferents eines en aquesta aplicació. Totes aquelles empreses que viuen de manera directa o indirecta del turisme se poden beneficiar, perquè, bueno, qualsevol persona des de qualsevol part del món, que això és molt important, se pot descarregar la futura aplicació i pot consultar el que tenim. I no només això, sinó que una persona que ve a fer turisme, li agrada el poble, li agrada Benassal, s'enganxa i vol viure, sabrà també on està l'Ajuntament, on estarà serveis socials, on podran estar els supermercats i demés. És a dir, que d'alguna manera ataquem a la globalitat, no?, de moltes problemàtiques que tenim en els municipis que tenen risc de despoblament. Aquests avanços digitals i tecnològics fan més fàcil el dia a dia als pobles de la comarca i per part del Centre de Desenvolupament esperen que puguen adherir-se més municipis. La idea és que a finals d'any puguem ja tindre l'aplicació, puguem disfrutar d'ella i haver pogut també fer no només aquestes trobades primerenques per a que la gent conega què estem fent exactament i ens tiri una maneta també en el que és el disseny d'aquesta aplicació, sinó que de cara a finals d'any poder tindre també aquests xicotets de presentacions i xicotets talles també d'ensenyar-li a la gent com funciona i de més. Des del Centre de Desenvolupament Rural intentarem tindre-lo quan abans millor, sí.
Després del treball de presentació i geolocalització dels llocs i edificis del poble, es faran una mena de cursets per part dels tècnics del centre per també poder ensenyar als veïns i veïnes com funciona aquesta aplicació. La nostra idea és que apareguin, com te comentava, tots els municipis d'alguna manera on té influència el centre de desenvolupament rural, que fent moltíssims projectes i moltes activitats en diferents pobles de les comarques i bueno, doncs des de quasi tots els municipis de tant del Baix Maestrat com de l'Alt Maestrat, que nosaltres estem ubicats a l'Alt Maestrat, part de la Plana Alta també treballem amb ells, en alguns municipis també dels ports, és a dir, anem a intentar englobar com a mínim totes les comarques de Castelló Nord per a poder bueno, donar aquest servei. Sí. Serà cap a final d'any quan el centre de desenvolupament tractarà de llançar aquesta aplicació mòbil. Al final és una aplicació molt senzilla, molt intuïtiva, en la que la part important és tota la informació que n'hi ha allí volcada. No? Per tant, el que trobarem serà dos coses. Primer, un directori en el que n'hi ha diferents segments on estan classificades els recursos des d'institucionals a empresarials, hostelers i de, bueno, pues, també institucionals, com te comentava, i de més, i també una altra part, més pareguda a el que tots coneguem com Google Maps, però específicament del nostre territori, on la gent se pot manejar pel mapa i veure exactament on està cada cosa. La 45a edició de l'Aplec dels Ports ja comença a fer els primers passos camí a aquesta nova edició i ja coneixem la data del que serà la seva primera festa Proaplec. Serà el pròxim 4 de novembre i, com a novetat, aquesta se celebrarà a Palanques, sent la primera vegada que aquest poble acull aquesta celebració. Des de l'organització s'ha anunciat que les pròximes setmanes es publicarà tota la programació d'aquesta festa que inicia els actes de l'Aplec dels Ports. A més, també des de l'organització s'ha posat ja a la venda l'Euromillón Aplequer per col·laborar amb aquesta festa comarcal que enguany organitzaran els municipis de Solita i Palanques junts. I el fotògraf David Gil ha estat nominat als Premis Golden Lens, considerats com els Oscars de la fotografia de bodes. El Morella competirà en la categoria de fotògraf revelació de l'any després d'una temporada en la qual li han premiat dos reportatges de boda i 5 fotografies. Els coneguts com els Oscars de la fotografia, els Golden Lead, han nominat a David Gil per 5 fotografies i 2 reportatges de boda. El fotògraf Numa porta 14 anys de professió dedicats a capturar emocions en moments únics. Jo vaig començar en el món professional relacionat amb la fotografia i el periodisme pues en 2009, ja així a Morella, i des d'entonces sí que estic així. En tota aquesta trajectòria pues, hem passat de dedicar-nos més a la part periodística, després a les xarxes socials, sempre combinat tot en la fotografia, i bueno, i actualment continuem un poc en la mateixa línia, el que passa és que ara la fotografia té un pes molt més gran en la meva vida que abans, perquè ara des que vam obrir l'estudi fa 2 anys pues, fem molta fotografia per a empreses, fotografia de famílies i fotografia de bodes. Aquests premis han recollit els millors fotògrafs del món al director internacional FDB Fotògrafs de Boda. I bueno, dins del món de la fotografia de bodes pues, hi ha diversos directoris. Un d'ells és Inspiration Photographers, que és un directori molt prestigiós de Brasil, que cada any bueno, vas participant durant l'any en les rondes de concurs que fan i cada any pues, en el que has presentat i han premiat o no, pues, fan unes nominacions als Golden Lens, que són, bueno, ells s'autodenominen un poc com els Oscars de la fotografia de bodes. I bueno, pues, en moment he tingut la sort d'estar nominat, el primer any que participava en este directori, i per això he pogut entrar dins de fotògraf revelació, dins d'aquesta categoria, i bueno, pues, supercontent que m'hagin nominat, perquè la veritat és que són superprestigiosos i damunt és que hi ha un nivell brutal en tot el directori, i inclús en la categoria que estem competint hi ha alguns fotògrafs que són autèntics referents per a mi, i dius, bueno, estar ahí, bueno, pues des de Morella, des d'un poble menuder, des de l'interior, no s'ha despoblat, però bueno, estem ahí, no? I bueno, pues és un motiu de veritat d'estar molt, molt content. Des del seu estudi ubicat a Morella, el fotògraf ha aconseguit aquest gran reconeixement gràcies a treballs on ha sabut exprimir als màxims les emocions de les persones fotografiades. Als Golden Lead, David competeix en fotògrafs de molt talent i prestigi arribats des de França, Itàlia, inclòs Sud-amèrica. Sí, sí, jo de fet fa molts anys que el seguisco, inclús entro a veure les nominacions en directe i tal, sense participar jo directament, perquè tinc companys que participen i perquè són un referent dins d'este món. Entonces, bueno, un poquet per tot això, un any vaig decidir participar en el directori i bueno, pues la veritat és que mos ha anat molt bé, perquè durant tot l'any
he rebut cinc, o sigui, m'han donat 5 fotos premiades, diguem, i 2 reportatges. Entonces, això fan una suma de punts per la qual estàs ahí en, bueno, estàs ahí en el rànquing, diguem, i per això has entrat des de la nominació. I ara optes, falta un round final, diguem, més tota la valoració que faiguen els membres de l'associació, i bueno, pues en tot això ja diran qui guanya, però estar ahí ja per a mi és un autèntic premi. En les fotografies premiades podem veure diferents assistents i familiars de les bodes en un gran sentiment i mostrant les seues emocions sense gens de vergonya. Gent que és molt bona, potser en altres estils, no? I és més complicat rebre premis. Però bueno, jo de les 5 fotografies que m'han premiat, 4, per exemple, són moments documentals, 100%, i damunt les 4, casualment, són fotografies protagonitzades per xiquets, que és curiós, no? Després hi ha una que és un poquet més artística, i després els 2 reportatges premiats sí que, bueno, ahí sí que entra ja la línia documental total, que al final és que tu presentes una boda, el resum d'una boda, a través d'unes fotos, i a partir d'ahí, pues, la que consideren que millor conté la boda i que millors fotos té, pues, és la que acaben premiant. I, bueno, pues, en això és el que ens han premiat. No és la primera vegada que el fotògraf Morellà rep reconeixement pel seu treball en les bodes. En 2020 i 2021 va finalitzar entre els 10 millors fotògrafs en el col·lectiu de fotografia documental de bodes Fletxa en Blanco. La gala es celebrarà el pròxim 23 de novembre a Brasil, on es coneixeran els guanyadors. El 23 de novembre és el dia que faran la gala en directe, o sigui, se fa la gala en Brasil, diguem, i bueno, la retransmitis en directe, i bueno, ahí se coneixeran els guanyadors de cada categoria. Jo ja ho dic, que per a mi està així, és un premi, no crec que vagi molt més això, però bueno, estem ahí, pues bueno, si sona la flauta, com aquell que diu, bueno, lo primer, al final, jo crec que la sort és un poc, pues, tindre un poc d'oportunisme, diguem, i un poc de coneixements, no? Al final, pues, hem tingut una part, pues, crec que no ho fem malament, i l'altra, pues, un poc de sort per estar ahí, no? Pues, bueno, ara estem ahí, a veure si continua aquesta sort, i bueno, pues, a veure si podem celebrar alguna cosa més, però bueno. I el Centre d'Estudis dels Ports serà reconegut aquest pròxim 9 d'octubre per la Fundació Huguet amb el Premi Valencià de l'any 2022. L'ENS reconeix així aquest guardó el treball de persones i col·lectius que ajuden a impulsar el patrimoni cultural i les senyes d'identitat. És per aquesta tasca que el Centre d'Estudis dels Ports ha estat guardonat amb aquest reconeixement. Un col·lectiu que enguany celebra el seu 40 aniversari guanyant força la seva vitalitat en els darrers anys, ja que el passat 7 de gener rebien la Creu de Santa Llúcia amb màxima distinció que atorga l'Ajuntament de Morella precisament per tota la tasca que ha dut endavant en favor de la cultura en tota la nostra comarca. L'agenda cultural, varietat de propostes per aquest cap de setmana als ports, des de visites guiades, teatre o la trobada de jubilats a Villores són algunes de les propostes que repassem ara amb la nostra companya Àngela Beltrán. Hola, Àngela. Hola, Alba. Comencem el repàs de l'agenda per Morella. Dissabte a les 8, tardeo i sopar per als voluntaris i voluntàries de la PLEC, i a la nit orquestra i disco mòbil per a tothom. A més, diumenge a les 7, al Teatre Municipal es representarà l'obra Pere i el Capità de Mario Benedetti. A Vilafranca, per la seva banda, dissabte a les 8:30 tindrem la jornada Coneix les aus a l'alberg de la Parreta. A les 11, la visita a la Covatina dintre del pla de posada en valor de l'art rupestre, i a les 6, diàlegs dels ports, lliçons des de la geografia amb Joan Mateu i Pablo Altava a la Casa Social. Per diumenge, dia del cinema espanyol, amb la projecció de la pel·lícula Les Niñas a les 6:30 a la Casa Social, i dilluns, concert del cantautor Andreu Valor a la sala Carles Pons. I a Villores, este dissabte tindrà lloc la trobada comarcal de jubilats. Començarà a les 12:45 del matí amb la recepció dels assistents, a les 12:30 la missa amb la rondalla de Morella, i per acabar, dinar i ball per a tots els jubilats. D'altra banda, a Castell de Cabres, dintre de les Jornades Europees de Patrimoni, tenim una ruta pel Boberal dissabte a les 9:30 del matí i diumenge a les 5 de la tarda mitjançant la campanya Llegim als Pobles, una conversa amb Martí Domínguez sobre els seus llibres La Sega, Mater i L'Assassí que estimava els llibres. A més, el programa Descobreix els Ports ens proposa una visita guiada per Castell de Cabres el dissabte a les 12 del matí.
Aquest programa també ens convida a conèixer la Pedra en Sec de Vilafranca amb una visita teatralitzada diumenge a les 10 del matí o descobrir els encants de l'ermita de Sant Marcos d'Olocau diumenge a les 11. Altres visites que tenim aquests dies són dissabte a les 5 al Castell del Baró d'Herbers i dilluns a les 11 del matí a Todolella. A més, recordem que com cada primer cap de setmana del mes torna el pla de posada en valor de l'art rupestre amb la visita a la Covatina de Vilafranca, l'abric del Mas de Rambla de Portell o el cingle de Palanques, així com l'abric del Mas de Barberà de Forcall. Es poden consultar al Museu de la Valltorta o bé als ajuntaments corresponents. I tanquem el repàs de l'agenda. A Benassal, dintre del seu mes dedicat a l'avellana, han preparat per este dissabte a les 11 del matí una ruta per a conèixer aquest fruit sec i a les 5 de la vesprada una xerrada al Saló Cajamar organitzada pel grup de dones per a aprendre a dinamitzar una associació. I això és tot, que passen un bon cap de setmana. I com cada divendres, un nou número del setmanari comarcal Notícies i ja al carrer destacant en portada l'anunci de la Conselleria per reparar l'entrada a Morella per Santa Llúcia. A més del recull d'informació de tota la setmana, el número 1566 ens porta en l'apartat Notícies de perfil l'entrevista amb Alfons Querol Artola, un cintorrà que s'ha guanyat el pa amb la compra i venda de gorrinos. La meteorologia, la fulla del camp i els apunts històrics de Pep Querol amb l'article Dos símptomes de decadència tanquen la informació. I en l'agenda esportiva continuen les lligues per als equips de futbol regional, per als juvenils del futbol base i per als equips de frontenis. Repassem tots els encontres i els seus horaris amb el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana. Els partits de competició oficial que en futbol regional, futbol base i frontenis tenim per davant aquest cap de setmana del 7 i 8 d'octubre. Alguns dels partits ja avançats el dissabte i fins i tot el divendres, ja que el Morella jugarà aquesta nit al camp de l'Orpes. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, antiga primera regional, Orpesa Morella, avui divendres a les 20:45 hores al camp municipal d'Orpesa. I Vilafranca-Benicàssim, partit que serà el dissabte a les 18:15 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, antiga segona regional, el Cintorrà actuarà com a local i jugarà també demà dissabte. Club Esportiu Cintorrà, Club Esportiu Vinromà, el dissabte a les 10 hores al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. En futbol base l'equip juvenil és l'únic que de moment està en competició oficial i a la segona regional juvenil disputarà el partit de la tercera jornada de Lliga. Ho farà novament a casa rebent a l'Alcalà. El Sport Futbol Club Alcalà el dissabte a les 15:30 hores al camp del Cerrito de Vilafranca. I tenim també frontenis en partits tant a la Divisió d'Honor com a la Primera Divisió Provincial este cap de setmana. A la Divisió d'Honor, Vilafranca A, Vila-real, el dissabte a les 16 hores al frontó municipal de Vilafranca i a la Primera Divisió Provincial, Vilavella D, Vilafranca B, el diumenge a les 10 del matí al frontó de la Vilavella. Per tant, esta és la programació esportiva d'aquest cap de setmana. Pel que fa a la meteorologia, continuem amb l'estabilitat i amb un augment de les temperatures per al dia d'avui. Un ambient anticiclònic que es prolongarà durant tot el cap de setmana. Ho veiem tot en l'espai del temps. Nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar amb nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Continua l'estabilitat màxima amb dies assolellats anticiclònics a la comarca dels Ports. Divendres, amb temperatures màximes un poc més altes que en dies anteriors i vents fluixos o moderats de llevant. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Sorita amb 10,3 graus. La màxima també van ser els 31 graus marcats a Sorita. Dissabte, amb sol i amb mínima nuvolositat a les terres del nord de Castelló. Poden baixar un poc les temperatures, tant en mínimes com en màximes, respecte a les de divendres. Vents fluixos de llevant.
Diumenge hi haurà pocs canvis en l'horatge, amb domini del sol, temperatures quasi idèntiques a les de dissabte i vents fluixos variables.